En primer lloc, agrair a l'organització de la jornada la possibilitat de compartir presencial aquest moment. Ja feia pràcticament 2 anys que no ens veiem en presencial, però el que és el grup, la veritat és que ha treballat amb la mateixa intensitat que ho fèiem quan ens reuníem precisament en aquest Museu d'Història de Catalunya, que és on habitualment hem tingut les reunions. Gràcies també al grup per donar-me l'oportunitat de presentar-nos com a grup. Jo sé que disposo de poc de temps i per tant tampoc vaig a fer un anàlisi massa exhaustiu de tot el que s'ha fet en els últims 5 anys, perquè el grup va néixer el 2017, o sigui, fa exactament 5 anys. Però sí que vull remarcar un aspecte que a vegades no se li dona tanta importància. Jo crec que en aquest cas la part humana, la part de les persones del grup és la que més m'interessa. El treball s'ha fet i jo crec que el treball, de fet, teniu un document que s'acaba de publicar amb una part d'aquesta feina que s'ha fet, però sobretot volia remarcar la part humana, la part del contacte que ha hagut els últims 5 anys entre un grup de gent que hem estat reflexionant sobre les qüestions de gènere, especialment als museus. No sols als museus d'història, sinó als museus en general. Per això he ficat lo de amistat, perquè jo crec que més enllà del que ha sigut el juntar-nos, no perdeu de vista que el que és el grup de gènere, de museus i gènere, és un voluntariat, és a dir, nosaltres estem implicats en això perquè realment ens interessa la temàtica, però no deixa de ser un voluntariat, per això li dona pas a la possibilitat de fer amistats, de conèixer millor a les persones. A nivell de treball sí que és cert que s'han elaborat una sèrie de documents i s'han generat accions a diferents nivells perquè, diguem-ne, encara que la reflexió sobre museus i gènere era més àmplia, sí que és cert que sobretot estava representat la part dels museus d'història i monuments de Catalunya. El que es tractava era de revisar el que tenim, el que ha sigut la tradició dels museus, revisar aquesta realitat patrimonial, però fer-ho des d'una perspectiva de gènere. És a dir, tenint en compte no solament el paper de les dones en tot el que es fa, sinó també evitar el que diríem una visió exclusivament heteropatriarcal de la qüestió. I això afecta en molts sentits perquè evidentment la forma d'observar les coses ha de trencar en un esquema que venia de fa segles, o de fa molts anys. I això resulta molt difícil de canviar, perquè les estructures, les bases, estan com fortificades, i aleshores a voltes ens parem a pensar, però és que això és d'aquesta manera, no és que és d'aquesta manera, és que s'ha decidit que siga d'aquesta manera, no vol dir que no ho podem canviar, però canviar-ho és molt difícil, i canviar la manera de pensar o repensar les coses es fa dificultós quan tot això aquest engranatge està tan ben articulat que sembla que les noves mirades són pràcticament inviables. Per això hem de tindre un posicionament clar. Una de les coses, sí que volia dir-vos que jo soc professor d'educació artística. Aleshores, la part educativa a mi m'ha interessat o l'he volgut potenciar molt en tot el treball que s'ha fet, però en el conjunt del grup hi ha gent que potser està més ficada en temes de conservació, en temes de patrimonial, en temes de col·leccions, i tot això evidentment també s'havia de tindre en compte. Una cosa que s'ha reflexionat molt en les reunions és el personal dels museus, i sempre que hem organitzat coses se tenia molt en compte el personal dels museus, començant per la direcció i acabant per la gent que neteja o la gent que munta les exposicions.
tota la gent implicada en el museu, inclosos els seus públics, hi havia que tindre-la en compte, però sobretot els que treballen als museus. És a dir, transmetre aquesta sensació de canvi, de millora, d'avanç a la gent també dels museus. I el que ha passat en aquests 5 anys és que els últims 2 hem estat convivint amb un virus, una pandèmia, que ha fet que les reunions hagin passat a format presencial i a voltes sembla que no s'avança tant. I ahir sí que li afecta molt a la qüestió de l'amistat personal, perquè al final, si ens veiem per pantalla no és el mateix, no sé si estareu d'acord, però a mi no em sembla el mateix. Bueno, vosaltres sou totes molt joves, jo soc ja major i aquestes coses no. Hi ha un grup primigeni i jo he estat revisant tant els documents que s'han omplit, actes, cartes, però sobretot els correus, els e-mails. He estat revisant tots els e-mails dels membres del grup d'aquests 5 anys. I si el pares a pensar, dius, a qui se li va ocórrer aquest grup, no? A mi ara, per a mi té molta gràcia, però qui va ser? Qui va fer l'estructura? Qui va composar el grup? El grup han estat des de l'inici, des dels primers moments que estem parlant de 2017, de primers mesos de 2017. Carme Vergés, del Museu de Cervera, Lilian Cuesta, del Museu Nacional de Ceràmica González Martí, de València. He reduït el nom, és molt més llarg, però com que ja haureu vist que jo soc de disseny i aquestes coses del disseny, València és capital mundial del disseny enguany i estem com molt ficats en l'assumpte, ficar el nom tan llarg era un poc complex. Conxita Gil, del Museu de Mataró, Ricard Huerta, jo mateix, de la Universitat de València, Gerard Martí, del Museu d'Història de Cambrils, Sílvia Planas, del Museu d'Història dels Jueus i Museu d'Història de Girona, Margarida Sala, del Museu d'Història de Catalunya. Jo al llarg de la intervenció ho diré moltes voltes, però Margarida és l'anfitriona ideal. Mira que jo tinc ja una edat, i jo penso, si ara em pare a repensar els anfitrions d'aquesta vida, doncs l'anfitriona és Margarida. Això us ho puc assegurar. I vull dedicar-li molt especialment a aquesta introducció a la jornada a la nostra companya Conxita Gil, que ara no pot estar, però pel que vos comentava, hi ha molt més que una qüestió de treball o de buscar a veure com millorem el tema de gènere en els museus, hi ha una qüestió personal, hi ha una qüestió d'amistat. Per tant, Conxita, suposo que estaràs igual veient això per internet, molts records i molts ànims. I atenció perquè l'any següent, 2018, hi ha una incorporació important al grup i com que no estava en el grup inicial, i per això també he canviat el color de les lletres. Aquest seria, diguem-ne, el nucli dur del grup on s'incorpora Maria Cacheda, de Patrimoni de la Generalitat, que està per aquí també. Per tant, aquest seria la gent que durant aquests, diguem, 5 anys, perquè Maria s'incorpora un poc després, però hem estat treballant més intensament. Podríem destacar moltes fites. Jo no puc fer això massa llarg, però aquest treball i aquesta amistat s'ha anat concretant en qüestions que moltes vegades estan impreses o estan inclús editades. Per exemple, el 4 de juliol es creava el marc general del grup de recerca de gènere de la xarxa de museus i monuments d'història de Catalunya. Atenció, perquè així apareix la paraula recerca, que després no s'ha gastat més, però em feia gràcia el fet que va començar sent recerca. El 7 de febrer de 2018 hi ha un manifest. A mi el del manifest m'encanta. Nosaltres fem manifestos de tant en tant, però jo crec que aquest és dels importants. I en aquest manifest, que si algú està interessat en recórrer la història del grup, que no dubtem dir-nos avui, nosaltres li ho passem, tota aquesta documentació la tenim guardada. Dos dels punts que apareixien en el manifest, un deia qüestionar la mirada masculina, universal i neutra en els criteris museològics i museogràfics. Clar, això és el que vos estava comentant, que és el que costa, qüestionar alguna cosa que està pràcticament molt assentat des de fa segles. Però hi ha un altre apartat del manifest que em va agradar. Jo no sé si vaig tindre alguna cosa a veure, perquè jo tampoc sé a qui representa exactament en aquest grup. Jo crec que igual la part de recerca universitària, igual per així, la part d'educació, però també és cert que soc activista LGTB,
I llavors aquest apartat que diu qüestionar-nos la subordinació de les dones, d'identitats masculines no hegemòniques, grups ètnics LGTBQ i classes desafavorides i ignorades excloses del cànon i estereotips convencionals. El que no es nomena no existeix. Això ho ficava el manifest del 7 de febrer de 2018 del nostre grup i m'ha encantat recuperar-ho, no? Per això volia compartir-ho amb vosaltres. Després va haver va començar una cosa que li van ficar de nom Gabinet de Curiositats, i això no ho ha entès mai ningú i tampoc hi ha per què entendre-ho, ja s'apanyareu. Però Gabinet de Curiositats és el nom, podríem dir, dels primers indicis de museus. En realitat sempre ha hagut un gabinet de curiositats en les col·leccions. I aquests gabinets de curiositats que ocultaven les coses a voltes més interessants o les deixaven veure solament a la gent que qui tenia la propietat d'aquella col·lecció volia, sempre estaven ocults, doncs d'alguna manera nosaltres ho identificàvem en el que estàvem fent en el grup de treball, és a dir, traure a la llum el que habitualment està molt ocult. Per això el van titular Gabinet de Curiositats. I es va crear el primer cicle que es va dir així, Gabinet de Curiositats, Museus, Monuments i Gènere, amb la qual ja ningú entenia res, però estava bé, perquè per almenys acudia la gent i ens feien preguntes. Ho dic perquè el tancament d'aquell cicle va ser a l'Ateneu Juvenil de Cambrils, que és Cambrils és un dels museus d'història representats. I el fet d'haver-li ficat aquest nom també ens suposa que diu molt de nosaltres, d'intentar ser creatius a l'hora de plantejar qüestions, perquè si no, per a què estem fent un canvi en la mirada cap als museus? Si no som mínimament creatius i trencadors, no? Unes altres fites a destacar seria, dins de l'espai d'amistat que jo vos dic, he volgut recuperar aquest e-mail del 20 d'abril de 2020. 2020 ja és un dels anys que ja no existeix en la nostra vida, perquè han passat 2 anys que han desaparegut de la nostra vida. El 20 d'abril jo li escrivia a les companyes del grup: espero que esteu bé en aquests moments confusos i estranys que ens toca viure, encara estem igual, però per això jo ficava el 20 d'abril. A mi m'està passant una cosa singular amb aquest intercanvi d'emails del grup de Museus i Gènere. Com que m'emocione fàcilment aquests dies, això no és cert, jo sempre m'emociona, la meva filla quan anem al cine sempre diu: pare, encara no comença la pel·lícula, no comences a plorar, perquè encara no ha començat, però això m'emociona molt, no? I quan vaig llegint els vostres e-mails, el que em passa és que sembla que us tinc davant. I era cert, és a dir, quan començàvem a viure tot en online, en virtual, jo quan teníem reunions amb el grup, el que em passava és que semblava que tenia davant a la gent, i això era fantàstic. Això em donava molt de coratge per a les reunions, no? M'emociono quan llegeixo els textos de Sílvia, en realitat és com si la tingués davant, i escolto la cadència de la seva veu, i la veig moure's, fent moviment amb les mans i els braços i girant-se cap a Conxita, que ens conta unes coses tremendes, i Marga, que va pas a pas aclarint el desori que ens fiquem tots a parlar. Les reunions a voltes són tremendes, però és que si són presencials és quan realment tenen essència, perquè si no al final aclarim coses, però la part online perd això. I Carme, que va atabalada amb el museu i la universitat. És que, clar, estaves entenent el que li passava a cada una de les persones del grup, no? Encara que estiguérem online. No ho puc evitar, se'm fiquen els pèls de punta, mai m'hauria imaginat que això podria ocórrer online. I ha continuat passant, és a dir, aquests últims 2 anys, a banda d'anar avançant, el tema de l'amistat s'ha refermat ahir. Este és el cartell que es va fer del Gabinet de Curiositats, del primer, i això és el programa, o més o menys una explicació del que es feia. Ja vos dic, insistís, sempre es pensava en el personal del museu en general, mai s'ha volgut discriminar a ningú, no sols per raó de gènere, sinó per la funció que té el museu. I no puc evitar parlar-vos un poc de València, perquè som 2 representants al grup de València, jo crec que els països catalans estan prou ben representats, ho dic jo, llavors tu estan representats. Perquè també hem fet coses per impulsar qüestions que al final repercutien en el grup de Museus i Gènere, com per exemple un encontre de dones directores de museus. Això es va fer a València el 2018
i estava molt ben representat el grup de museus de gènere per algunes de les directores. Vam saber moltes coses d'aquesta història gràcies a elles, als seus relats, a les narratives personals. Això es va fer a València, a un lloc que es diu Les Naves, i jo crec que va ser interessant també perquè era com exportar el grup Museus de Gènere cap a València, o fer una activitat també a València, no? Combinant un poc esforços. I una altra cosa que no ho he dit, clar, jo no treballo pròpiament en un museu, però sí que tinc un museu, i és un museu de la diversitat sexual, on treballem aquestes temàtiques a partir de l'art, la història i l'educació. Igual és per això, perquè la història també està en museari, no? I de fet hem treballat molt la temàtica, especialment de la diversitat a nivell d'educació artística, llibres que l'any passat van estar censurats, no sé si sabeu la història, però Transeducar va ser un dels llibres que els abogados cristianos van denunciar a l'Ajuntament de Castelló i la jutge ho va tirar endavant i van anar perseguint a una consellal concretament, i aquest era dels llibres censurats, l'únic és un assaig per al professorat. O les qüestions de gènere, que nosaltres, clar, quan jo investigué qüestions de gènere, o en aquest cas que és un llibre que es diu Arte, Género y Diseño en Educació Digital, jo he après molt en el grup de gènere, i això fa que també tingués una mirada un poc més àmplia de moltes qüestions. I si als abogados cristianos els picava Transeducar, quan veuran aquest que acaba d'aparèixer, el sarpullido serà total, perquè es diu professorado LGTB, i ahir, com vegeu, la diana marca un poc, una diana que mareja, l'efecte està fet per a marejar, així si ens disparen, marejar un poc. O accions que hem fet a València, com les 69 dissidències, no vos vaig a passar el vídeo, però si fiqueu 69 dissidències València, veureu, vos passaré un parell d'imatges del que va passar a València. És una instal·lació en contra de la violència contra les dones, és a dir, a través de l'art, des de l'educació. Són accions que fem, per exemple, la van passar també en la Miguel Hernández, és una gran esse de sensibilització. I després està el vídeo que, si voleu, jo li vaig a passar la presentació, suposo que... Bueno, l'he passada a les companyes, si la voleu enviar a la gent que ha assistit, fantàstic. I una altra cosa que tenim a València també, que compartim juntament amb Lilian, és un projecte que es diu Relectures. I és un projecte on ja n'hi ha implicats, crec que són 18 museus valencians que estan treballant en qüestions de gènere, una mirada nova a les col·leccions. Per anar tancant, alguna fita més per destacar, i és que això ha sigut una sorpresa, jo no m'esperava que estaria imprès ja, pensava, però bé, haureu vist en la carpeta que teniu el document amb el qual jo d'alguna manera ja vaig tancant aquesta presentació. És a dir, jo el que tinc que agrair a la gent del grup és haver compartit aquests 5 anys fantàstics, i especialment a Margarida per haver sigut la nostra anfitriona. Moltíssimes gràcies i endavant.